Mà morta truca a la porta és el film que aquesta nit obrirà el Finestra Zoom a la Llacuna. Aquesta mostra porta les 3 pel·lícules finalistes del Festival Igualada Zoom a la capital del Principat. L'objectiu del certamen és promocionar la difusió de films en català, així com reflexionar sobre el paper dels festivals. Mà morta truca a la porta, Marameo i Menjar per a gats són les 3 pel·lícules programades per al Finestra Zoom. Es tracta d'una extensió del Festival Igualada Zoom a la ciutat d'Andorra la Vella, que organitza el Centre de Cultura Catalana i que consisteix en la projecció dels 3 films finalistes del certamen d'Igualada, dedicat al cinema fet per a televisió, en llengua catalana o subtitulats en català, per tal de promocionar la nostra llengua. Un acord de col·laboració que es va signar l'any passat en el marc de la mostra de cinema en català i un acord de col·laboració que va estar iniciat amb la nostra presència al Festival d'Igualada el novembre de l'any passat i que continua de moment amb el Zoom. Ens agradaria molt que algun dia el Zoom d'Igualada pogués ser una finestra de la producció cinematogràfica andorrana, la qual cosa, evidentment, és més difícil per raons òbvies de moment. Les projeccions seran gratuïtes i tindran lloc a l'auditori del Centre Cultural La Llacuna a les 10 de la nit. Mà morta truca a la porta, dirigida per Ramon Costafreda, obrirà la mostra. Narra diverses històries d'amor, de sexe i de mort, on es barreja realitat i ficció, ironia i humor. Dimecres 25 de març es podrà veure Marameo, una pel·lícula gravada a Suïssa en llengua italiana i subtitulada en català, una fórmula econòmica que permet veure cinema en català. Menjar per a gats tancarà el certamen el proper 30 de març.